fem de Big Data i ho fem amb Xavier Duran, que es presenta l'Imperi de les Dades, el Big Data, oportunitats i amenaces, Premi Europeu de Divulgació Científica Estudi General, coeditat per el Servei de Publicacions de la Universitat de València i per Edicions Bromera, i també la seva traducció al castellà, l'Imperi de los Datos, que ha estat publicat per el Servei de Publicacions de la Universitat de València. Xavier, benvingut. Qui mos anava a dir, no?, que el futur, abans ho estàvem parlant, quan érem menús pensaven que serien naus espacials i marcians i tal, no, però el futur ha esdevingut la informació, i un mòbil. Sí, això, sempre el futur és tan difícil de preveure, de fet no es pot endevinar. Sí que hi ha precursors que parlaven, doncs, de comunicacions i dades i transmissió del coneixement, no? Però realment el futur sempre ens sorprèn, i a més el futur ara avança tan ràpidament que es torna present molt, molt aviat. Explica el Big Data, breument. Breument, nosaltres generem dades contínuament, no només les que potser pengem a internet voluntàriament, o les fotografies de les xarxes, els correus electrònics que enviem, les trucades que fem, sinó que ens movem potser amb Google Maps o en tot cas amb el mòbil, i quan anem a comprar una botiga i passen el producte a la caixa pel codi de barres, el lector del codi de barres, tot això són dades, bilions i bilions de dades diàries. Aleshores, algunes queden en àmbits reduïts, com pot ser perquè el comerciant sàpiga quins productes entren, surten, quins ven més o menys i en quins moments, i d'altres circulen. I clar, quan circulen té moltes possibilitats per tenir un tractament beneficiós, però també molts riscos. Bueno, molts riscos, no? I això són dos capítols que tu parles. Per una banda, els ciutadans que estan classificats, que hi ha ahí montons de dades nostres que no som conscients de que les tenim ahí, i per una altra banda també és una porta oberta al delicte, i també ho tenim. Com hi ha manera de gestionar això, o és impossible? És molt difícil, i de vegades quan sents alguns experts sembla que gairebé és impossible, perquè tot avança tan de pressa que quan es pren una mesura també es pren la que permet saltar-te. Clar, jo voldria, el missatge és que el Big Data és molt positiu i necessari, ajuda a gestionar les ciutats, a donar informació sobre el trànsit, sobre el temps, sobre esdeveniments culturals, sobre residus, permet fer recerca sobre el càncer, que seria impossible d'una altra manera, perquè el càncer està lligat, doncs, a certes proteïnes, a certs marcadors, cada vegada en sabem més, però també a molts hàbits de vida diferents, cada malalt pot tenir unes característiques diferents al seu tumor, i tot això sense les eines del Big Data, aquests grans processadors i els algoritmes, seria impossible. Per tant, proporciona molts avenços, però clar, també hi ha molts riscos, perquè les dades, en primer lloc, no sabem on van. En segon lloc, n'hi ha algunes que generem voluntàriament i podem ser més cautes, més prudents, però n'hi ha moltes que generen simplement movent-nos amb el mòbil o fent qualsevol gestió, compra amb targeta de crèdit. I això, on va, qui ho fa servir i amb quina finalitat, això és el risc que la Unió Europea s'intenta delimitar i controlar, però que és molt difícil de gestionar. I la pirateria, que és el gran problema. Bueno, això ja és que fins i tot no cal, perquè clar, la pirateria, sí que tenim moltes dades, no sé, per exemple, dades clíniques, molt personals, dades financeres, i clar que la pirateria és un risc que hem de tenir en compte, perquè I pot accedir a molts llocs. Pot accedir a molts llocs, i a més, clar, és que aquí el difícil és alertar la gent sense espantar-la al màxim. Aleshores, amb l'internet de les coses que tenim o anirem tenint, la nevera intel·ligent, el televisor intel·ligent, fins i tot el raspall de dents intel·ligent, en fi, podrem gestionar amb el mòbil des de fora el que, com controlem i gestionem la casa, però tot això són vies d'entrada, perquè tot allò que està connectat al nostre mòbil, el nostre mòbil està connectat al món, per tant, són forats per on es poden colar. Però és que no cal ni tan sols la pirateria, perquè amb les dades que anem deixant, aquests algoritmes tan complexos, permeten que sàpiguen moltíssimes coses de nosaltres, permet fer deduccions de com som, què pensem, quins són els nostres hàbits de compra, com és la nostra salut, fins i tot quines sèries mirem i quan les mirem, és a dir, hi ha un munt d'informació
que està a l'abast dels que saben gestionar-la i que després pot servir amb bones finalitats o pot servir amb finalitats funestes. Però si reflexionem fa por, o sigui, que estem en la societat de 1984 i el Big Brother, que no és un programa de televisió, és una cosa molt més dura i molt més perillosa. Clar, això és l'extrem a la Xina, com expliquem en el llibre, perquè la Xina, que és una societat, evidentment, que podem dir, jo crec que molt controlada, per ser suaus i no utilitzar altres termes polítics, no? Molt controlada, doncs allà s'està fent una mena de classificació, cens de ciutadans, amb una nota social que es basa en el teu comportament, si pagues puntualment els impostos, si retornes els crèdits, però fins i tot si et saltes semàfors, et posen multes de trànsit, o si tractes bé els teus pares. Aleshores, tot això va donant o traient punts i arriba a una societat completament controlada com la que Orwell va imaginar. Però la Xina ja ho tenim així, ja ho tenim així. Sí, aquí, per sort, doncs, evidentment, no hi ha això que després es fa servir obertament per accedir a pisos de protecció oficial o a descomptes en certes compres o en viatges, no? Però aquí el problema, precisament, és que si a la Xina almenys t'expliquen això que estan fent, aquí no saps les teves dades on van a parar i si una companyia d'assegurances utilitzarà per denegar-te una pòlissa, si una mútua mèdica no et voldrà com a client perquè tens certes característiques que no li agraden, fins i tot l'ús polític que se'n pot fer, no? Saben, doncs, o dedueixen quines idees tens, on t'has estat, a quines manifestacions has participat, a quines entitats ets soci o simpatitzant, i tot això és el que comporta... Però tenim una llei de protecció de dades. Tenim una llei de protecció de dades, el que passa que... Se compleix. S'intenta complir, però clar, vam veure precisament aquesta llei de protecció de dades. La sort és que estem a l'àmbit europeu, no? Però la llei de protecció de dades, els partits es van posar d'acord per obrir la porta a la propaganda per WhatsApp d'una manera que no afavoria precisament la privacitat, però sí afavoria la propaganda dels partits. Llavors ens trobem que els que legislen bé, també tenen els seus interessos. I, sobretot, jo crec que la clau és la societat conscienciada, la societat que coneix el problema i sap que això pot ser beneficiós però molt perillós, és la que pressionarà, com passa amb el canvi climàtic, que al final els nens han estat els que s'han de posar al davant perquè les polítiques no reaccionaven. Jo crec que la clau és que la gent conegui els problemes, no s'espanti, però sàpiga que existeixen, i que no només la seva prudència en el comportament és la que pot ajudar, sinó que cal una legislació que l'ajudi, i això és el que intentem explicar en aquest llibre. Pues quedem-se en aquest missatge, en aquesta consciència de la societat davant d'un fenomen com és el Big Data, no? I la societat de la informació. Xavier Duran, l'imperi de les dades, el Big Data, oportunitats i amenaces. Ha estat un plaer haver parlat amb tu aquests minuts i gràcies per portar el Big Data a la fira. Moltes gràcies a vosaltres.